En el ple de l'Ajuntament de Viar, celebrat el passat 28 de novembre, es va parlar, entre altres, dels següents punts. En primer lloc, es va aprovar per unanimitat l'acta de la sessió anterior. Informes i decrets de l'alcaldia. S'informa dels següents temes. Durant la passada Fira de Cocentaina, Viar va comptar amb un expositor que fou un èxito rotundo, segons la senyora alcaldessa. Després es va donar informació dels tallers de la Cambra de Comerç. Per a la campanya de Reis 2014, abans del dia 9 de desembre hauran d'apuntar-se els xiquets i xiquetes que no estiguen empadronades. També es va puntualitzar que les obres de l'Avinguda d'Alacant duraran 2 mesos aproximadament. Es va informar dels intercanvis esportius amb els equips de la nostra comarca. Per últim, el Club de Teatre Vico farà una obra de teatre a la Casa de Cultura i altres esdeveniments de Nadal. A continuació, es va donar part de l'informe aclaratiu en compliment de la llei contra la morositat. Des de l'equip de govern municipal es va qualificar com a tràmit i que estava en perfecte compliment. En quart lloc, es va parlar sobre la incorporació de nous membres al Consell de Participació Ciutadana. Es dona la benvinguda a 2 noves associacions del poble, Veus Noves i el Club de Tenis de Viar. Aprovació de la modificació de les bases del pla d'ocupació. Este pla consta d'una subvenció de 1.125 euros per treballador, per a l'empresari que contracte a persones de Viar durant un període mínim de 3 mesos i amb una jornada mínima de 25 hores. Els treballadors o treballadores hauran d'estar apuntades al servei des de l'1 de març com a mínim i de forma ininterrompuda. S'aprova per unanimitat la prolongació del plaç fins l'últim dia de l'any. Tot i això va rebre crítiques perquè no s'han acomplit les expectatives de contractació i perquè l'ajuda és insuficient. En el 6è punt es va parlar sobre la moció que es fa tots els anys contra la violència de gènere. L'alcaldessa va presentar una moció aprofitant que el passat 25 de novembre era el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, fent referència a la necessitat de lluitar des de la promoció de nous valors, la sensibilització i l'educació. Cristóbal Valdés, del Partit Socialista, va denunciar la caiguda del finançament del govern espanyol per les retallades i amb l'eliminació d'educació per a la ciutadania i les polítiques per la igualtat dutes a terme pel PP. També es va recordar que es porten 42 dones assassinades al llarg del 2013. Vicent Galvany, per Esquerra Unida, va recordar que aquesta moció es fa tots els anys i va reclamar d'una política diferent per tal d'acabar amb aquesta violència, que va definir com terrorisme domèstic. Durant el 7è punt es va parlar sobre l'impost de l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana. A petició d'Esquerra Unida del País Valencià es va rebaixar aquest impost. 30 anys de la llei d'ús i ensenyament del valencià. Escola Valenciana, amb motiu del 30 aniversari de la LUEB, ha posat a l'abast dels ajuntaments un document per tal que puga ser aprovat. Esquerra Unida del País Valencià va defensar que són les 30 mesures que volen impulsar l'ús social i domèstic de la llengua. Va recordar que la nostra llengua havia estat perseguida i per protegir-la ha necessitat de regulació. El Partit Socialista va recordar que la LUEB havia estat impulsada per ells i que en les Corts Valencianes va tindre l'aprovació de tots els grups. Asun Gregori va lamentar els entrebancs que el PP local posava a la normalització del valencià, com el tancament de la retelevisió pública dels valencians o l'ausència del valencià als continguts de la web de Viar. El Partit Popular va afirmar que el valencià s'havia tramès en la història de forma oral i que per fer això no calia cap televisió, i que el País Valencià aproximadament la meitat de la població és castellanoparlant. Cristóbal Molina va preguntar sobre les 30 mesures si calia inversió i va afirmar que, per al seu partit, això no sembla aplicable, tot i que no vol dir que els populars no defensen el valencià. En la seva rèplica, Vicent Galvany va preguntar als populars per què pensaven votar en contra de la moció si diuen recolzar el valencià, al que l'alcaldessa va replicar que el valencià s'havia mantès igualment i que no calia anar a l'escola per aprendre'l. Asun Gregori va insistir que aquestes polítiques dutes a terme pel PP
portaven a una mort lenta de la nostra llengua, que els mitjans de comunicació, si són necessaris, i que més de 14.000 xiquets i xiquetes no podran rebre enguany l'ensenyament en la llengua pròpia per l'eliminació de les línies en valencià que fa el Partit Popular. L'alcaldessa va respondre que precisament aviat tenim el cas contrari, referint-se al cas d'una veïna que vol que els seus fills i filles estudien tot en castellà, encara que això siga il·legal. El PP va dir també que si no hi havia premsa en valencià era perquè no hi havia suficient mercat, no perquè estiguera prohibit. Finalment, la moció no va eixir endavant, pels vots en contra del Partit Popular. Punt 9. Contra el tancament de Radiotelevisió Valenciana. S'insta l'Ajuntament a pronunciar-se contra el tancament de la ràdio i televisió públiques. Es fa menció a la situació de corrupció i deute desmesurat que havien dut a aquesta situació per la gestió del PP a la Generalitat Valenciana. També es va dir que la ràdio i televisió públiques estan regulades per l'Estatut d'Autonomia i que serà un seriós atac al poble valencià. Cristóbal Molina, del Partit Popular, va afirmar que el seu grup faria una esmena a la totalitat, per tal que la moció no anara avant, ja que entenien que el moment econòmic pel qual està passant el nostre país és molt crític. La socialista Asun Gregori va posar en dubte l'esmena dels populars per estar buida de contingut i des de l'oposició es va demanar que es revisara si hi havia legalitat o un defecte de forma, al que l'alcaldessa va respondre amb un to airat si en l'oposició entenien que eren les esmenes o què. El grup popular va defensar que era una decisió molt complicada i que per a ells també és una part de la nostra cultura. Va afirmar que Canal 9 havia de competir amb altres mitjans privats que tenen un 70% d'audiència i va dir que ell sia molt car mantindre-la. Asun Gregori va dir que el tancament de Radiotelevisió Valenciana feia que la difusió de la nostra llengua i cultura tinga moltes dificultats i va fer un recorregut per les diferents etapes per les que va passar RTBB. La regidora socialista també va afirmar que el deute que arrossega Canal 9 l'haurem de pagar entre tots els valencians i valencianes. Durant l'exposició va ser interrompuda en 2 ocasions per l'alcaldessa, que li reclamava que acabara ja la seva exposició. La regidora socialista li responia que no hi havia cap reglament de límit de temps, al que va trobar la resposta per part de l'alcaldessa de qui dirigeix el ple soc jo. D'aquesta manera va acabar Gregori, recordant la concentració que va tindre lloc el passat dissabte 9 de novembre i instant als populars a reflexionar si valoren la presència de ciutadans i ciutadanes de Biar a la porta de l'Ajuntament. Vicent Galvany, regidor d'Esquerra Unida del País Valencià, va subscriure tot allò presentat per Gregori, així com va afirmar que té nassos que des de l'oposició siguen els que ara defensen Canal 9. Per últim, el popular Cristóbal Molina va titllar de magnífiques intervencions els arguments de l'oposició i va retar els regidors de l'oposició amb la frase «Saben quina és la diferència entre nosaltres i vostès?», al que en una autoresposta va afirmar que una cosa és viure la idealitat i una altra ben diferent és viure en la realitat i els populars viuen en la realitat. I que per això de vegades han de prendre mesures tan dures. Finalment, el regidor va afirmar que a la millor els treballadors i treballadores de Radiotelevisió Valenciana podrien crear cooperatives i segur que trobarien alguna solució. Després, l'alcaldessa Magdalena Martínez va premiar a votar ràpidament. La moció, finalment, no va eixir avant pels vots en contra del Partit Popular. Pregs i preguntes. La regidora Ana Campos va respondre a la petició del regidor d'Esquerra Unida que es tindria en compte posar alguna cançó en valencià per a la Diada del País Valencià de l'any que ve. La regidora de Comerç, Mari Carmen Coloma, a la petició del grup socialista, va afirmar que el conflicte ja està solucionat i que els dos comerciants estan dins de la normativa i s'havia parlat amb les dues parts.
A la reclamació de la neteja dels carrers per la visita del president Fabra a Biar, la regidora de neteja Emília Pallà va respondre que ella no sabia res i que seria l'empresa de neteja qui per iniciativa pròpia deixava així de nets els carrers. Cristóbal Molina, regidor de Noves Tecnologies, va argumentar pel tema de la cooficialitat de les dues llengües a la web que en breu es realitzarà un canvi de gestor web, que a més genera un alt cost i una gestió poc eficient. Té collons la cosa. Per últim, es presentaren alguns pregs per part del Partit Socialista i d'Esquerra Unida, com ara una de les lletres de la façana de la Casa de Cultura que porta 2 mesos i està en perill de caure. El tema del càmping de Biar, que porta des del mes de juliol sense informar-se, o l'acord de l'Ajuntament de Villena per demanar una millora d'accessos des de l'autovia a l'estació d'AVE de la localitat de Villena. Si el ple no havia estat prou accidentat, al final del mateix i en una nova discussió entre l'alcaldessa Magdalena Martínez i Asun Gregori, regidora del grup socialista, va fer que l'alcaldessa li retirara la paraula a l'edil socialista, fins i tot afirmant que qualsevol del seu grup podia parlar llevat d'ella, si és que volien exposar algun càrrec o pregunta més durant el ple. El ple va acabar amb els pregs i preguntes per part d'Esquerra Unida del País Valencià.